mica ràpida. Ha arribat un punt on el vent ja se t'emporta. Si no vigiles, tela. Perdoneu si gravo malament. Però gairebé surto volant. Uau! Increïblement que fa! Se m'han posat tanga. Anem cap al pic superior de la Vaca. Above the clouds, above the clouds! Hosti, els van arribar allà, per de pic. Sí. S'ha de tocar tots els pics que es pugui. Això està clar. Sí, sí. El teníem a 30 metres, no es pot dir. Hem enganxat super bon dia també perquè el cel ben blau. I com a de Vaca superior desbloquejat. Ué! Sí! Ah, cap allà hi ha totes les del voltant de la Vall de Núria. Bueno, doncs a seguir una miqueta. Aviam cap on anem. Per dormir nosaltres, que també hem de dormir. Sí. Oh. Estic guapo amb el gorro. Sí. Bueno, vull dir, tens un gorro, tens un cap d'ou, però... Uah! Endo! Ela, mira, mira. Uau. També aquestes zones són les que fan mal rotllo dels típics desprendiments, que no és la plaqueta de sota de baix. És com et poses allà i vas... Poh! Iau. After 4 years of arduous service, marked by unsurpassed courage and fortitude, the Army of Northern Virginia has been compelled to use overwhelming numbers and resources. I need not tell the brave survivors of so many hard-fought battles who have remained steadfast to the left, that I have been sent to this result. 2 minuts després. Mira que poètic. Les nostres petjades a la lluna. Oh. Sí, sí. Maco. Allà és una mesura. Petites complicacions. Hem passat tot aquest trosset. I ara ens queda baixar per allà i tornar a pujar fins allà. Hi ha el pic de la Fossa del Jan i allà ens desviem cap a algun lloc per anar a dormir. Perquè necessitem habitació. Aviam què, som-hi-li. Ens tocarà passar a Barreà, que no sé si es veu la neu com va de ràpid i com vola. La neu està pujant. És que puja a tals quilòmetres per hora que flipes, eh? Sí, sí, no. Uf! No sé si vull passar per allà. Bueno, ens mentalitzem de que fem tirón fins a dalt, Vale. És que no sé si esperar una mica que afluixi. Brother. Dieu uns quants partits. No ha sigut graciós. Uau. Forta, Tu, que no sé si aguantaré, Cuerpo tierra, cuerpo tierra! Que no sé si aguantaré. Vale, ara. Sí? Sí. Se'ns menja. No sé si es veu això. És una com
córrer una miqueta. És que és brutal. El vent se'ns emporta, però sencers. Oh. Uau! Super xungo! És guapo, Cara de ioiu, però és molt guapo. Un pic més. Quin és? No sé. No sabem quin pic és. Ja ho descobrirem. Segueix apretant un vent de l'hòstia. Bueno, venim d'allà dalt. Hem fet això cap aquí. I ja es veu la Vall de Núria allà baix. La nostra estimada. És el nostre punt més, com segur. És com arribem allà i ja està, és casa. Bueno, som a les 9 Creus. Som a les 9 Creus. La Vall de Núria allà. I per anar segurs anirem cap allà. L'únic és que el caminet de cap a baix no és precisament maco, perquè hi ha neu i és bastant empinat. Però no sabem que la travessada que sigui més fàcil. Per tant, a patir una mica, anar a poc a poc. Hi ha hagut un moment que carregava tan vent que els mocs em sortien de costat i ja ni m'havia de mocar, directament feia... I apa. De cop sentíem pedres caient i és que hi ha uns quants isards per aquí petius. Bueno, petius no tan petius, Ja són prou grans aquests. Ens miren expectants. Ah, n'hi ha molts per allà dalt, mira. Està ple, en realitat. En veig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Petitos. Bueno, estem aquí apartant merdes. Perquè hem decidit que dormim aquí. No és del tot pla, és una mica inclinat cap a baix, cap allà. Però el terra és tovet. Trepitges i fa una mica de xuf, xuf. És molt gust. I, bueno, doncs mira, un lloc nou desbloquejat on dormir. Aquí, pam. Hem d'esperar una mica que es faci més fosc per muntar la tenda i ser legals. Però no ens costa gaire esperar perquè estem molt de tranquils ara mateix. Se fora el solet a la cara, Sí. Com cauran les salsitxes avui. Jo hi ha hagut un moment que fotia molt vent. He mirat a terra i he vist una pedra petita que no es movia. I allà m'he tranquil·litzat. He dit, si aquesta pedra no es mou, com vols que se m'ho porti el vent? És que és molt heavy, tio. Em donava la sensació com anava volant. Que feia un Mary Poppins. Però tu, això no es fa malbé? Em fot un fred de l'hòstia. No, ja, però està a punt d'explotar, tio. El que hem de vigilar és que no es congeli. Està per rebentar. La pressió atmosfèrica. Deus portar... Ah, espera, clar, hem de fer la carn aquí dins. Sí. Sausages. Per què me l'has donat brut? Jo t'ho juro que no te'l vaig donar brut. Sí, deu ser el plàtan. O fer-nos un mini tancat. O sigui, fa bé. D'on ve el vent? D'allà. Seguro que ha canviat mucho. No estaria bé abans posar una mica d'oli. Tenim oli? No. O
Xocolata. Buah, per treure el canet amb els guants. Passa, no. No, però si tenies l'esquerra treta ja. I és veritat, no ho notava. Manell. No, és que no me l'ha notat, tio. Tu jo no pensava que la tenia posada. Ah, és veritat, no hi pensava el fet d'haver-se de treure els guants per cuinar. Que dur que ha de ser. Tu. Què? Què vas fer, remenat de salsitxes? M'he flipat, tio. Una mica de pebre. Una mica de pebre. Posem un ou dur. Oli. Proteïna! Oita aquest, que maco. Yummy! Se n'ha anat a cop, Ni gràcia. Hauríem d'haver muntat la tenda ja. Oh, el sol, tio. Pots, per què tan ràpid? Uau! Hòstia, que ens anem a dormir d'aquí 30 minuts, I de cop ara ve el vent. Sí, ha sigut l'acte. Quina ràbia. Hosti, és que no puc, tinc la mà congelada. Estic carregant tot l'ou. Potser seriosament ens hauríem d'anar preparant la tenda. Jo acabo de veure un espersor. Completat. Encara no hem menjat, ens hem fet les salsitxes amb l'il·lusió de menjar-les calentes, però just ha marxat el sol, bueno, ja ho heu vist, i ens hem ginyat a sobre perquè de cop ha començat a fotre molt fred. I hem dit, tenda. I aquí dins està de mare. Sí, és un gustazo. Molt bé, no? Què tens, un de braçar i un de cap? Sí. Sí? No, que això no. no, està flipant. És molt pro, Jo m'agradaria. Vinga. Té... Nyam, l'avioneta! Porta aquí. Posa't el que puguis. Ja, sisplau. Hòstia, que enganxat, boig. Clar, s'ha congelat, ja ha tingut temps. No, tio. Això que veieu eren salsitxes abans, No. L'habitació amb una pudorota que fot, de peus. Si sumem ara salsitxes per aquí tirades... Bon profit. Bon profit. Calent no està, però no és dolent. Veritat és que és molt bo. Però crec que em posessin el que em posessin. Ja. Ara mateix. Ara és el moment que ja hem sopat, ja és fosc del tot, però hem de sortir a fer l'últim pis abans d'anar a dormir. És molt dur, Fa molta mandra, saps que fora estàs a menys alguna cosa, fa molt fred i... quina mandra sortir. Ui, fa allò de la llum. Momento escapada, té. Uau! Què? El cel és... Perquè és que hi ha llum de la lluna, tio. És que hi ha molta llum de la lluna. És que no és fosc del tot. Sí, que raro. Fer servir el... Ai, sí, vosaltres no deveu estar veient una merda. El salt de muntanya és una passada. És una passada. Tot de llumetes. No La renda com una. Sí. No li dominis. Oita-la. Ai. No sé si es deu veure algú. Uf, adéu. Hijo de puta. És increïble. Està estrenant el seu sac nou. Bueno, no, el va estrenar al balcó de casa nostra perquè es va posar a dormir allà a la terrassa per estrenar el seu sac. Però avui l'està estrenant de debò a la muntanya. Està feliç. És un sac de menys 12 graus. El meu és de 0 i avui estarem a menys 5, més o menys. Però bueno, estarem bé igualment. Oh. És com una nubecita. És blandito.
Blanc i blu. I ens anem a dormir ja. Ens veiem demà. Bona nit. Era broma.